Arriba un dia molt important per l'escola, Sant Jordi, i els salesians ho celebrem de forma conjunta tota l'escola. Infantil, primària, secundària, cicles, batxillerat i també la plataforma social ens hem ajuntat aquest matí per celebrar i engalanar la nostra façana. Enguany hem triat uns grans globus vermells per de forma significativa mostrar uns rams de roses grossos que omplen tota la façana i per altra banda les lletres les hem significat amb uns versos del poema de Joan Margarit, Res ni ningú no és la poesia, però és ella que em salva. A través de la lectura de poemes, del foc, del confeti, dels globus i les paraules hem omplert la nostra façana en un dia tan important com és el d'avui, Sant Jordi.